Gràcies, senyor La Rosa. Després d'escoltar les lliçons del senyor Vilella, la veritat és que no sé què dir. M'ha desarmat, senyor Vilella. M'ha desarmat. Perquè dir que no conec les nostres esmenes. Jo les redacto, les esmenes, vostè no. Vostè no redacta res del que llegeix. Jo sí. O sigui, que faci el favor. Hi ha coses que no caldria explicar-les, però si vas tirant la llengua, les explicarem. I ja que tant fa gala de les seves esmenes i de lo satisfet que estan, esmena número 2 del PP. Servei de menjador llar municipal Mariola. Ala. I això és una esmena. I li accepten, evidentment. Però així, gran esmena. Esmena número 5. Programa d'ajudes d'urgència per a l'habitatge. Ala, esmena. I me l'aproven. Jo també estaria satisfet. Si amb això tan pingüe, utilitzant el llenguatge que a vostè li agrada, doncs l'accepten com a esmena. O la que diu, programa integra, consolidació. Gran esmena. O la que diu, la novena i última seva, programa dinamització industrial. I tan amples. És en això que em referia, senyora Mínguez, i no veiem cap aire de superioritat. No veiem cap aire de superioritat, però ja parlarem del que ha dit vostè. Estic encara amb el senyor Vilella. I quan parla de competència lectora, o no sé què ha dit, perquè he anat un moment al lavabo i no l'he escoltat, però m'han dit que ha parlat de la meva competència lectora. Vostè entén què hi posa en aquesta gràfica d'aquí? Aquesta gràfica d'aquí hi posa menys 42% infraestructures. Vol dir que l'any 2016, de lo que estava pressupostat, només es va executar el 58%, hasta ser fer restes mentals, imagini's. I em diria, però això és normal, perquè cada any passa. Però curiosament, al 2007, les infraestructures no només no van tenir un dèficit d'execució, sinó que resulta que es va executar un 7% més del que estava pressupostat. Que no em vinguin en què, senyor Vega, és que el que es pressuposta un any s'acaba executant a l'altre. Doncs aquí, el 2015, any electoral, no només es va executar el 100%, sinó que es va executar el 107% del que estava pressupostat. Per tant, que no em vinguin, com acostuma a dir el meu fill, amb milongues. I si vol, després li explico més coses. Ja no es tracta tampoc d'avorrir, però hi ha un parell de coses que tinc clares. Tinc un parell de coses clares. I la primera és que la meva competència lectora i de comprensió gràfica és bastant notable. Pel que fa a la senyora, el que ha dit la senyora Ribes, clar, el problema que tinc amb la senyora Ribes és que sempre parla després de mi. I quan jo li dic alguna cosa, ella... Per això procuro parlar poc de vostè. Molt bé. Amb aquesta actitud tan humil seua mos entendrem. Jo només li vull dir una cosa, senyora Ribes, i és que no doni lliçons. No doni lliçons. Vull dir, el nostre grup està disposat a escoltar i a aprendre, però de segons qui, poques lliçons. Perquè, ja ho ha dit abans el senyor González, resulta que vostè ens ha criticat, i ens ho hem callat moltes vegades, però ja n'hi ha prou. Ens ha criticat per activa i per passiva la proposta de remunicipalització de la zona blava. Doncs vostè va votar a favor de la proposta de remunicipalització de la zona blava perquè estava en l'acord de pressupostos amb el PSC el 2016. Per tant, si votava allò, també evidentment votava això. Però no només això. Resulta que s'ha passat mesos i mesos i mesos demanant números. Demostri'm vostè que numèricament... Doncs ara jo el dic el mateix. Demostri'm vostè numèricament que és millor continuar amb la municipalització, amb la concessió, que no pas amb la municipalització. Demostri-m'ho, no m'ho ha demostrat. Per tant, no vingui donant lliçons i no reclami als altres allò que vostè no fa. I ja que parlem també d'esmenes, senyora Mínguez, esmena número 1 de Ciudadanos. N'hi ha diversos apartats, però un és: continuamos destinando medio millón de euros a servicios sociales. Això és una esmena. Jo pensava que això era una nota de premsa, però bueno.
Una altra que posa, inversiones. Aumentamos la plantilla de la Guàrdia Urbana con 5 nuevas incorporaciones. I com ho sap, això? Igual és que li ha xivat algú de recursos humans, això. Perquè si no... O aquella altra que diu, també és una gran esmena, també diu, solicitamos un aumento de la percepción de los sueldos de la Guàrdia Urbana. Gran esmena. On està la quantificació? On està la quantificació? Sisplau, no donem lliçons i, sobretot, no vulguem fer com bregar en rodes de molí. I a la gent que ens portem les coses treballades i no diem coses que no són, no ens posem la boca plena de trabajamos, trabajamos, trabajamos si no treballem. Perquè nosaltres treballem. Nosaltres treballem. I a la senyora Mínguez ha parlat de discurs de superioritat, la senyora Mínguez, però vostè s'ha escoltat com ha parlat. S'ha escoltat vostè? El seu to era d'una superioritat insultant. Insultant. D'una suficiència que empalaga. Per tant, escolti'm, jo li accepto que vostè parli d'aquesta manera, però no digui que els altres no facin el que vostè fa i, a més, molt ben fet que ho fa vostè. Ne sap molt d'aquestes coses. Però jo li dic una cosa. Vostè ha dit no hi ha coherència entre les esmenes i el discurs. Sap què passa? Que estem cansats de que fem esmenes, que ens les acceptin i que les amaguin. I que després, quan les fan, no diguin que són acords amb Esquerra Republicana o amb el que en podríem dir l'acord de pressupostos del 2016. No ho diguin. Estem cansats de fer propostes que ens diguin ja ho estem fent i a la veritat no ho estàvem fent. I també estem cansats de que diguin coses que no són, com per exemple que diem no al parc tecnològic. Nosaltres el que diem no és a la gestió pressupostària i econòmica del parc tecnològic que es fa. És el que això diem. I ho continuarem criticant, perquè resulta que el parc tecnològic té una aportació anual en pressupostos de 300.000 euros, però a l'hora de la veritat li fem contínuament transferències de caixa perquè tinguin cash flow i al final resulta que durant tot l'any tenen gairebé 1 milió d'euros que són de l'Ajuntament de Lleida i que el tornen però l'endemà el tornen a demanar. I per tant estem parlant de transferències que serveixen perquè tingui liquiditat, molt bé, però que té contínuament el parc tecnològic. I també resulta que el parc tecnològic ocupa una gran part del turó de Gardeny i a l'hora de la veritat, quan se tracta de fer el contracte de vigilància del parc de Gardeny o de tot el complex de dalt, doncs la licitació la fa l'Ajuntament de Lleida. Si una gran part l'ocupa el parc tecnològic, per què no licita el parc tecnològic? I ho ha de fer l'Ajuntament de Lleida. Com també estem cansats de sentir que han treballat vostès la proposta d'EISA i que ho han estat mirant, remirant. No hem vist res nosaltres. Vostè ha dit, vostè sap, perdó, jo el que sé és que vostès ens ho deien, però no hem vist res. No hem vist res que no justifiqui fer un canvi de gestió. I en canvi, en els nostres números, que potser són uns números que no estan a la perfecció que tindran els seus, però evidentment és perquè vostès tenen molts més recursos, doncs en els nostres números ens surt que la ciutat en surt beneficiada. Perquè quan resulta que pots destinar 1 milió d'euros més a vialitat o a mobilitat, és en benefici de la ciutat. Sí que és veritat que el benefici d'un empresari és benefici de la ciutat també, perquè és ciutat de Lleida, però no estem parlant d'això. I el que estem dient és que hi ha... Senyor Vega, vagi que porta 8 minuts. Molt bé, gràcies. Hi ha, doncs, benefici per a la ciutat i al mateix temps hi ha la capacitat de molta més inversió. I, bueno, només un parell de coses. Quan vostè ha parlat dels llocs de treball, ha fet esment a un lloc en concret. Miri, quan nosaltres parlem de que hi ha llocs de treball innecessaris és perquè veiem que hi ha duplicitat de funcions. Resulta que hi ha com a mínim 3 assessors tècnics de l'Ajuntament, que estan adscrits a l'alcaldia, 3 que tenen unes funcions que fan altres. Per exemple, el que vostè ha esmentat, hi ha una empresa que ens està costant 100.000 euros l'any per fer el que està fent. Resulta que hi ha un altre cas d'un director o d'un assistent tècnic que està en una regidoria que té un munt de caps de servei i, evidentment, té una regidora. I hi ha un altre cas d'un director de serveis que està fent al mateix temps la funció de director o de coordinador tècnic. Per tant,
quan parlem de necessitat de fer desaparèixer o d'amortitzar places que són innecessaris, és perquè costa molts diners aquestes duplicitats. Ja no parlem del famós tema de la càtedra UNESCO, que encara no sabem quin benefici ha reportat a la ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula.